Hola, bon dia a tothom. Doncs mireu, avui hem decidit posar cara a una veu que segurament tots coneixereu, si més no qui hagi escoltat la cançó del Cesc Freixes que porta per títol No amaguis la llengua, que és, està englobada dins del disc que porta per títol Set voltes rebel i és de l'any 2005. És una cançó preciosa, amb música i lletra del cantautor Cesc Freixes, i en el final incorpora una part recitada pel poeta Marc Freixes que porta d'un poema seu que porta per nom Soc independentista. Esperem que us agradi i per nosaltres doncs, és un plaer doncs, posar cara en aquesta veu d'aquesta cançó que molts de vosaltres deveu conèixer. Us deixo amb el poeta Marc Freixes, que és qui va posar veu en aquests versos d'aquesta cançó. Moltes gràcies i fins una altra. I quin mal faig si dic que sóc independentista, si jo de mal no en sé fer, i si crido contra el vent i disparo amb les paraules, i si parlo del meu poble i ressegueixo el vell paisatge, i si canto els himnes de les nostres esperances fins al dia que toquem amb les nostres mans la nostra absoluta llibertat i més. I quin mal faig si dic que vull la independència?